Em dic Roger Rosalent, tinc 21 anys i estic estudiant Eficiència Energètica i Energia Solar Tèrmica. Els meus hobbies són surfejar i fer snowboard. He triat aquest grau perquè crec que té un bon impacte sobre el medi ambient, ja que tot el que estudiem són tecnologies noves de cara al futur. A mi m'agrada molt dissenyar l'arquitectura i amb tot el que estem treballant veig una gran oportunitat de fer cases eficients, de contaminació zero i així contribuir de forma positiva a millorar el canvi climàtic. Aquest grau formatiu ens dona un gran ventall de sortides professionals, ja que podem començar des de, per exemple, el més bàsic, que és fer càlculs energètics d'una vivenda, fins a dissenyar obres o cases noves de contaminació nul·la, o fins a treballar en els molins eòlics, soldant i fent les seves reparacions diàries. La meva visió de cara al futur és sempre seguir aprenent coses. No sé si és amb algú relacionat directament amb el que estic fent o estudiar alguna cosa com, per exemple, arquitectura, per complementar aquests estudis. Les pràctiques les farem una empresa que es dedica a l'arquitectura eficient de cara a les obres públiques. A nivell personal, espero que podem treballar en una gran empresa que tingui les mateixes raons socials que jo, que és contaminar menys i fer que les persones disfrutin més de la vida. Seria benvingut. I si hagués de preferir una cosa, m'agradaria dissenyar edificis eficients. Un dels meus somnis, que des de ben petit tinc, és anar a la Lluna, ser astronauta. Així que somiar en gran sempre és possible, però sempre has de començar amb petits actes. Jo trio futur.